Els representants dels diferents partits de Girona han presentat aquesta passada mitjanit la seva candidatura al Congrés de cara a les properes eleccions generals del 20 de novembre. Comença així el compte enrere per les eleccions i els partits ja poden demanar el vot. Bona nit, és divendres 4 de novembre. Comencem amb aquesta informació, però avui també parlarem d'aquests altres temes. L'Ajuntament de Castelló d'Empúries ha aprovat les ordenances fiscals pel 2012. D'aquesta manera està previst que s'apugin un 5% la majoria dels impostos. Tot i això, taxes com les de les escombraries i el clavegueram es congelaran i s'apujarà el subministrament d'aigua un 3%. Cada vegada són més les persones que volen aprendre a parlar català i les que volen ensenyar mitjançant el programa Voluntariat per la Llengua. Ara ja s'han obert les inscripcions per participar-hi i el proper 1 de desembre es coneixeran les parelles lingüístiques. Aquest cap de setmana els dos equips de futbol a l'Empordanesos es veuran les cares. Arriba el derbi a l'Empordanès al Peralada contra la Unió Esportiva Figueres, un partit que no deixarà indiferent a ningú. Aquesta passada mitjanit s'ha donat el tret de sortida a la campanya electoral per les eleccions generals del proper 20 de novembre. Els candidats al Congrés de la província ja han dut a terme la presentació de les seves candidatures. El Partit Popular, com si governa el PSOE, i Girona sempre ha quedat penjada. Els representants dels diferents partits de Girona han presentat aquesta passada mitjanit la seva candidatura al Congrés de cara a les properes eleccions generals del 20 de novembre. D'aquesta manera, Convergència i Unió a Girona va donar el tret de sortida a la campanya electoral ahir a la nit, ben a prop de la plaça Catalunya. Allà, el cap de llista al Congrés per la demarcació, Jordi Xuclà, va destapar el seu primer cartell sota el lema «La nostra força, CiU més per Catalunya». D'altra banda, aquest és el cartell d'Iniciativa per Catalunya als Verds, Esquerra Unida i Alternativa. El lema escollit és «I a sobre hem de callar». El candidat al Congrés per Girona de la coalició ecosocialista, Marc Vidal, va començar la campanya ahir a Barraques de Girona i en el seu discurs va manifestar que la política ha d'estar al servei de les persones i no dels interessos econòmics. El PSC de Girona va iniciar la campanya a un restaurant de la Devesa, però el seu cap de llista, Àlex Sáez, en aquesta campanya és primordial assegurar l'estat del benestar. En els seus cartells electorals s'hi pot llegir Girona Lluita, Generació Lluc. L'únic partit dels que es presenta a Girona que va començar la campanya fora de la capital va ser Esquerra Republicana de Catalunya, Reagrupament Catalunya Sí. Ho van fer des del Pertús. La seva cap de llista, Teresa Jordà, va mostrar el seu cartell sota el lema «Trenquem fronteres». La seva candidatura pretén canviar el model econòmic, cultural i social imposat per l'estat espanyol. I finalment, el Partit Popular de Catalunya a Girona va donar el tret de sortida a aquesta campanya des de la seva pròpia seu al carrer Migdia. El cap de llista popular va destapar el cartell que porta el lema «Suma't al canvi», amb una campanya enfocada clarament a la creació de llocs de treball i intentar trobar mesures i idees per sortir de la crisi. Acabar les obres de la Nacional 2 al seu pas per la demarcació de Girona és la prioritat d'Entesa pel Progrés de Catalunya, coalició que es presenta al Senat creada entre el PSC i Iniciativa, que aquest cop es presenta sense Esquerra Republicana. A l'Alt Empordà, les seves propostes es centren en la finalització del desdoblament de la C-260, la integració del Castell de Sant Ferran a la ciutat i la creació de l'accés nord de l'autopista de Figueres. En el seu primer dia de campanya electoral a Figueres consideren que en aquestes eleccions estan en joc l'estat de benestar i la defensa de Catalunya com a nació i han destacat els 2.500 milions d'euros que s'han invertit a la demarcació en els 7 anys de govern del PSOE, per la qual cosa fan una valoració positiva. Però també volem dir molt clarament que en aquest balanç absolutament positiu hi ha un però, i volem ser prou sincers com per reconèixer aquest però, i aquest però es diu Nacional 2. El tema de la Nacional 2 continua estant pendent, en som perfectament conscients, i per nosaltres continua sent la prioritat número 1 de la nostra tasca parlamentària a partir de que es constitueixin les Corts Generals el mes de desembre. L'Ajuntament de Castelló d'Empúries ha aprovat les ordenances fiscals del 2012. D'aquesta manera està previst que s'apugin un 5% la majoria dels impostos. Tot i això, taxes com les de les escombraries, el clavegueram, la sanitat preventiva o l'escola de música es congelaran i en el cas del subministrament d'aigua s'apujarà
un 3%. Pel que fa a la llar d'infants, els pares hauran d'assumir la part proporcional que el govern de la Generalitat ha deixat de subvencionar. D'altra banda, i pel que fa als ajornaments dels pagaments, l'Ajuntament ajustarà la normativa perquè només es beneficien d'aquests els veïns que realment ho necessitin. Més coses. Aquesta matinada s'ha produït un accident mortal a la Nacional 2 a l'alçada de Cabanes. Els Mossos han rebut l'avís del sinistre a 3:15 de la matinada. Un camió va xocar frontalment contra un turisme i el conductor d'aquest darrer vehicle ha resultat mort, mentre que el conductor del camió està ferit lleu. Cada vegada són més les persones que volen aprendre a parlar el català i les que volen ensenyar mitjançant el programa de voluntariat per la llengua. Ara ja s'han obert les inscripcions per participar-hi i el proper 1 de desembre es coneixeran les parelles lingüístiques. Ser major d'edat i parlar català és l'únic requisit que es necessita per poder entrar al programa de voluntariat per la llengua i formar una parella lingüística. L'objectiu és ajudar una persona interessada en aprendre o bé practicar el català i ho pugui fer mitjançant la conversa. El Voluntariat per la Llengua és un programa que posa en contacte persones no catalanoparlants que tenen ganes de practicar el català, de parlar-lo una estona en un entorn distès, amb persones catalanoparlants que tenen ganes d'oferir una part del seu temps per conèixer persones noves i per ajudar-los a practicar el català. Aleshores, de fet, no tanquem mai el període, però ara comencem un nou curs i, per tant, una nova edició, vol dir que presentem parelles noves i, per tant, fem una crida a nous voluntaris i nous aprenents a afegir-se a la iniciativa. El programa s'adreça a tota la comarca. Es tracta d'unes sessions que duren 10 setmanes i de les que els resultats són sempre positius. L'aprenent domina la llengua i sovint entre parelles lingüístiques l'amistat perdura més enllà del programa. Els resultats són impressionants. La majoria de vegades la gent que es va trobant periòdicament per parlar en català, el que aconseguim són bàsicament dues coses. Per una banda, que les persones que tenen problemes, dificultats al principi per parlar en català, acaben trencant el gel i moltíssimes vegades acaben les sessions, que en principi són 10 setmanes, acaben parlant en català amb molta més fluïdesa que al principi, en alguns casos gairebé igual que jo ara mateix. I després, per altra banda, també un altre avantatge del programa, més enllà del lingüístic, és el tema que es formen moltes amistats, com és lògic, perquè es posen en contacte persones adultes i tenen la possibilitat durant aquest temps de conèixer, de trobar afinitats. Per tant, hi ha moltes parelles que es continuen veient més enllà del programa. La iniciativa des de la ciutat de Figueres creix també al centre penitenciari, que es va convertir ara fa 5 anys en el primer centre penitenciari on es porta a terme el programa. Es calcula que a la presó la mitjana de parelles lingüístiques és de 20 parelles. Enguany hi ha 7 voluntaris, 5 d'ells repeteixen la iniciativa i 2 d'ells s'incorporen aquest any, amb qui també desenvoluparan diverses activitats com ara un taller de felicitacions de Nadal o bé participaran en les activitats del centre. El proper 22 de novembre faran la presentació. Les pluges i el mal temps estan marcant aquests primers dies de novembre i pel que sembla la inestabilitat serà present també durant el cap de setmana. L'esperada de pluja sembla que ara no dona treva i és que amb les tormentes d'aquests dies s'han produït algunes incidències a la nostra comarca. Per exemple, ahir mateix es va tallar l'accés en els dos sentits de la marxa a la carretera G50-44 a Biure, a causa d'esllavissades produïdes pel mal temps. D'altra banda, també ahir al vespre la línia de Renfe entre Sant Miquel de Fluvià i Girona es va veure afectada pels efectes de la pluja, fet que va provocar el tall de circulació d'un tram de la línia Portbou-Barcelona. Avui la inestabilitat ha seguit present a l'Alt Empordà i de cares al cap de setmana sembla que seguim amb la mateixa tònica i temps variable. Demà dissabte s'esperen ruixats dispersos amb precipitacions moderades i localment fortes, amb una temperatura que oscil·larà entre els 13 graus de mínima i els 19 de màxima. De cares a diumenge la inestabilitat continua a casa nostra. Les temperatures però baixaran i les mínimes seran de 12 graus, mentre que les màximes seran de 18. S'espera que el mal temps ens acompanyi fins a principis de la setmana vinent i és probable que el dimecres la situació comenci a canviar. I amb aquesta informació arribem a la mitja part de les notícies d'avui. Moment per fer una petita pausa, però com sempre tornem de seguida. Fins ara. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació.
Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Let's go. El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Star, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Ciutat amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. Aquest cap de setmana els dos equips de futbol a l'Empordanesos es veuran les cares. Arriba el derbi a l'Empordanès, el Peralada contra la Unió Esportiva Figueres, un partit que no deixarà indiferent a ningú. Diumenge serà el dia en què es disputarà un partit històric al camp del Peralada i és que la Unió Esportiva Figueres i el Peralada s'enfronten per primer cop en partit de Lliga. Aquest any és la primera vegada que ambdós equips juguen a la mateixa categoria. De moment, la Unió lidera la classificació de Primera Catalana després de les 3 victòries seguides, es situa a la primera posició sol i amb 17 punts. El Peralada, per contra, va baixar posicions en la darrera jornada per la derrota contra el Premià. Actualment es troba en la 5a posició amb 14 punts. Ara caldrà esperar a veure què passa en la 9a jornada que es disputarà aquest diumenge al camp del Peralada a les 5 de la tarda. Més coses aquest diumenge a les 11 del matí el Club Bàsquet Escolàpies de Figueres presentaran els seus equips al pavelló municipal de Figueres. Aquesta temporada el club celebra el seu 15è aniversari, 15 anys, formant i educant a tots els jugadors i jugadores amb valors d'esportivitat, respecte i bon bàsquet. Fes ciutat amb la teva targeta Comerç. I només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. I com cada cap de setmana fem ara una repassada a les estrenes de cinema més esperades. Nosaltres els proposem aquesta. Érase una vez dos niñas que vivían en una casa. Papá, ya has llegado. Hey, Will, ven aquí. En gènere de cinema fantàstic i temàtica sobrenatural arriba a les nostres pantalles Detrás de las Paredes. Un editor amb molt d'èxit deixa la seva feina a Nova York per traslladar-se amb la seva esposa i les seves dues filles a una bonica casa d'una petita ciutat de Nova Anglaterra. Però quan ja fa un temps que hi viuen, s'assabenten que temps enrere l'edifici va ser escenari de l'assassinat d'una mare i els seus dos fills. Tots els habitants del poble estan convençuts que el culpable va ser el pare, l'únic supervivent. De uno de sus pacientes, Peter Ward. Cerciorémonos de que hablamos del mismo hombre. Ese no es Peter Ward. Ese soy yo. El precio de un apartamento en la torre es de 5,5 millones de dólares, con las mejores vistas, el mejor sistema de seguridad, pero ¿sabes lo que de verdad compra la gente? ¿Vecinos blancos?
A nosotros, el personal. Ellos pagan... Des de fa una dècada, Josh Kovacs, interpretat per Ben Stiller, és l'encarregat d'un dels edificis més luxosos d'assegurances de Nova York. Arthur Shaw és un peix gros de Wall Street que està sota arrest domiciliari en un dels pisos d'aquest edifici després de ser acusat per robar milions de dòlars als seus inversors. Només falten uns dies perquè aquest se'n surti amb la seva, però Josh i el personal decideixen anar a veure un delinqüent, Sly, per aconseguir robar els 20 milions de dòlars que això ho amaga al pis on està. S'hauran d'enfrontar, això sí, a les dificultats per accedir-hi, ja que està vigilat per un equip de l'FBI. Tengo los gorros de montaña. No, te dije pasamontañas. Pero el tío dijo que esto calentaba mucho más. ¿Serás idiota? Los pasamontañas son para cubrirnos la cara. Puede pasar de todo. Hace poco estaba dando un golpe y a mi colega le dispararon en la cara. Si te dan en la cabeza, se acabó. Si te dan en la cabeza, se acabó. Si te dan en la cara, la bala te entra por la mejilla y sale por el otro lado. ¿Y entonces qué haces? Morirte. Yo me muero. Iremos al lago Crosby a casa de Sara. ¿Qué te parece? ¿Lista para ir al lago? ¡Aquí estoy, chicos! ¡Mata, tío! Tiburón la presa no es tracta d'un remake del clàssic Tiburón. En aquest cas es tracta d'una combinació de terror i humor salvatge d'un director molt especialitzat en ensurts en pel·lícules com Destino Final i Serpientes en el avión. En aquest cas, un grup d'amics universitaris marxa de cap de setmana a una casa en un llac, però ben aviat descobriran que tot tipus de taurons perillosos els vigilen constantment. Me llamo Sara. Tengo 15 años. Este es mi mundo. Recorro estas calles como un fantasma, buscando a una persona. Després del seu pas pels festivals de Sant Sebastià i Sitges, s'estrena la primera pel·lícula del director de curtmetratges Eduardo Chapero Jackson, una faula sobre l'alienació adolescent que combina elements de videojocs, còmics i música. La protagonista, Sara, té un sisè sentit especial i, guiada pel seu instint, trobarà el seu nou repte, la forma de canviar el món. Alba Arcia, Miguel Ángel Silvestre, Verónica Chegui i Eugeni Imri donen vida als personatges de Vergo. Aquí hay otros como tú. La muerte ya anda suelta. Iba por ti. I avui parlarem del Correllengua, que es celebra demà, i ho farem amb Carles Colomer. Molt bona nit. Hola, bona nit. Vostè és de la comissió del Correllengua de Figueres. Tot a punt per demà? Sí, tot a punt. Què és el que hi ha preparat per a aquest acte? L'acte té dues parts ben diferenciades. Una primera part és d'animació infantil. Fa un grup nou, porten un any treballant, que es diuen el Xancleta. Durarà mitja hora o tres quarts, ho fan molt bé, són gent que està bé del món dels monitors i dels casals i té molta pràctica amb això. I llavors hi ha una segona part per un altre tipus de públic en què es llegiran uns poemes. Són sis poemes seleccionats per la Biblioteca Falles de Climent, que ha col·laborat amb el Correllengua, i les persones que hem escollit són sis persones d'àmbits totalment diferents, gent no acostumada a participar en actes públics, sinó bé, per exemple, un esportista, una noia senegalesa que està seguint els cursos de l'Oficina de Català, que també han col·laborat amb nosaltres, el Consorci de Normalització, una botiguera jubilada, un noi amazic, un jove que fa teatre. Volíem una mica fer una foto del que és la gent del carrer i tal. I posar a llegir un poema i tanquem l'acte amb un parlament d'en Didaclí, que és el convidat especial. Quan comença? A 11:45, a la plaça de l'Ajuntament. I el convidat especial comentaves que era en Didaclí. En Didaclí, sí. Què és el que farà? Ell parlarà al final, fa la cloenda, sempre intentem portar, se'ns va la bona idea portar un convidat especial perquè t'ajuda a que l'acte sigui noticiable. De fet, avui ha sortit el Punt, per exemple, i el titular era en Didaclí, no? I, dona relleu al cartell. Ell ha acceptat amb molta il·lusió i moltes ganes. Normalment estem acostumats a veure'l amb congressos d'empresa i parlant d'emprenedoria o de coses com les que està fent en el Barça, no? De noves tecnologies i tal. Nosaltres l'obliguem a sortir del que normalment fa i parlar d'una cosa diferent, no? Això, és una mica raro per ell, però és un tio molt compromès amb el país, amb els temes nacionals i amb la llengua,
i s'ho ha agafat amb moltes ganes, no? Uh-huh. I a més creiem que és un perfil idoni pel Correllengua perquè, bueno, és xinès, no? És a dir, és algo que és inevitable no donar-te'n quan el veus. I clar, és un exemple perfecte de com la llengua pot convertir, és quelcom més que un idioma, no? Uh-huh. És una forma de veure el món, de viure-la. És una llengua que per ell ha sigut nativa des de petit, no és la seva llengua materna perquè la mare és xinesa, tot i que la mare des de que va arribar aquí va començar a aprendre català. Uh-huh. I ens explicava que un dels problemes que tenia és que li costava molt parlar en català a la gent perquè la gent com que la veia de fora li parlava en castellà, no? Uh-huh. Aquest és un dels missatges del Correllengua que utilitzem el català, no? Uh-huh. Crec que en Didaclí pues, és un paradigma de segona generació que ha crescut amb el català com a llengua nativa. Parlem una mica d'aquest moviment del Correllengua per totes aquelles persones doncs, que no n'havien sentit a parlar. El Correllengua exactament, què és? Quin és el seu objectiu? El Correllengua, l'objectiu és defensar la llengua catalana. És un, com una mena de festival d'actes que es fan arreu per tots els països catalans. Comença en alguna població que va canviant, normalment sobre els mesos de juliol, uh-huh. i es fa un acte especial perquè és la inauguració de la temporada del Correllengua, no? Llavors hi ha dos correllengües importants, que són els de Barcelona i els de València, i l'acte potser més multitudinari és l'últim acte del Correllengua, que és el de Perpinyà. Aquest es fa cada any a Perpinyà. Nosaltres, de fet, el fem el mateix dia que a Perpinyà. Ells el fan a la tarda, nosaltres al matí, i el que li oferim a la gent és la possibilitat de fer una jornada completa de Correllengua. A cada poble l'organitzen diferents entitats, i hi ha una coordinadora que ho canalitza tot, que és la CAL, la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana. Uh-huh. Són els que marquen una mica el que és el logotip, la imatge, porten l'agenda i tal. Aquí a Figueres és el segon any consecutiu des de la represa del Correllengua, però què és el que va passar perquè hi hagués aquesta parada? El Correllengua s'havia estat fent per entitats juvenils i s'havia fet durant uns anys, i llavors va desaparèixer perquè la gent que ho feia doncs, bueno, evidentment fan mil coses, i alguns van fer un pas a la política, altres van assumir altres responsabilitats, i va quedar un parell d'anys en terra de ningú, no? Nosaltres som una entitat que ens vàrem crear després de la consulta sobre la independència, que van intentar defensar aquests temes, i vàrem veure que això estava, que no tenia pares, i ho vàrem agafar. L'any passat ho vàrem fer sols. Uh-huh. Vàrem portar en Joan Lluís Lluís, l'escriptor de la Catalunya Nord, que va fer un monòleg, també el vàrem treure del seu guió habitual, que és presentar llibres, el vàrem obligar a fer un monòleg humorístic, que va acabar sent tragicòmic, perquè era còmic perquè ell és un tio molt divertit i ens vam partir de riure, però tràgic perquè el tema era la situació del català a la Catalunya Nord, no? Uh-huh. I en aquest sentit era una mica depriment. Però va ser un acte molt bé, vam omplir la sala, vàrem fer l'Antaviana, la sala d'art, i aquest any hem volgut ja obrir-nos a altres entitats, perquè creiem que és una cosa que aquests temes han d'implicar el màxim d'entitats i de partits polítics, no? Llavors hem creat això que en diem Comissió Correllengua Figueres, que serà l'encarregada de fer-ho cada any, i dins d'aquí hi ha gent que són membres de diferents entitats. Ha estat difícil portar a terme aquest treball conjunt entre diferents entitats després de la primera... Ha estat difícil perquè no hi ha aquestes dinàmiques d'establir complicitats entre entitats i tal, no hi estem acostumats, però nosaltres, per exemple, vàrem organitzar també la concentració en defensa del poble saharaui, uh-huh. i allò ho vàrem fer amb les ONGs, per exemple. Tenim la voluntat d'intentar acostumar les entitats a fer coses junts, no? Algunes hi estan molt acostumades entre elles, però altres no. I, bueno, costa el normal, no?, acostumar-se a la primera reunió, que es fan molts silencis i tal, però després hi ha moltes ganes i molt interès, i creiem que hi ha temes de país cada dia més que requereixen que tots estiguem units. La gent del carrer ho demana, i els que gestionem entitats o representem entitats crec que hem de fer això, no? I quan es tracti d'unir-nos per defensar la llengua, una llei catalana, una sentència davant de Madrid, hem d'oblidar les militàncies i anar tots junts, no? I en aquest sentit és una experiència molt positiva i enriquidora per nosaltres, que segur que ens servirà per altres ocasions, perquè de motius ens en donen per fer coses.
Comentaves que el Correllengua acaba o té el seu final a Perpinyà. Sí. I vosaltres ho feu al matí. Exacte. Amb la intenció de fer tot el recorregut. Sí, de fet, aquest any ha sigut una mica casualitat, perquè bueno, anàvem justos de temps, no teníem massa previsió, perquè el Correllengua de Perpinyà es fa al novembre. Per tant, entre juliol i novembre teníem tots aquests mesos per haver-lo fet. Però bé, entre l'estiu i tot això, i contactar amb les altres entitats, coordinar horaris, agendes, perquè uns ja tenen el dilluns que es reuneixen ells, altres es reuneixen el dimecres, tot això ho fa més complicat. Doncs anàvem molt justos i vam dir, bueno, fem-ho al 5, que encara hi som a temps, tot i que hi ha pobles que fan el Correllengua després de Perpinyà. No està prohibit, el que passa que oficialment el tancament és el dia de Perpinyà, no? I llavors se'ns va acudir, perquè som una ciutat molt propera a Perpinyà, una mica germanada, diguem-ne, no?, per la història, que potser estaria bé fer-ho cada any coordinant-ho amb el de Perpinyà. La idea ens ha vingut d'aquest any. I hem parlat amb la Cal i estan molt interessats, els hi fa gràcia, i es organitzen autocars des de tots els països catalans per desplaçar-se a Perpinyà, i podríem fer nosaltres convertir-nos en això, en el petit preàmbul, i organitzar un dinar popular per tota la gent que ve amb aquests autocars, no? De forma que poguéssim parar a Figueres, trobar un format de Correllengua, uns espectacles diferents del que trobaran a Perpinyà. Perpinyà, per exemple, s'acaba amb un concert de música perquè és de la nit i és més propi, no? Es fa una marxa de torxes i es fa una manifestació que comença a les 4 de la tarda. I bueno, potser institucionalitzar el nostre acte d'aquesta manera, i així s'aconseguiríem també donar projecció a Figueres i que gent de fora doncs, vingués aquí i fos un punt de trobada de la gent d'arreu que es mobilitza per la llengua. No? Ha comentat que hi havia activitats que ha estat la mainada, però el Correllengua va dirigit a tothom. Sí, de fet el Correllengua és un acte fantàstic perquè et permet fer absolutament de tot, no? I llavors a tots els pobles són absolutament diferents, es fan concursos, es fan botifarrades, es fan música, fa de tot raríssim, a vegades inclús algunes coses que no se t'hauria imaginat mai que es pogués fer allò, no? I és curiós. I nosaltres, la majoria d'entitats, normalment fem actes amb el format de xerrada, no? És a dir, o organitzem un debat, un cara a cara, o portem un convidat, en una sala amb cadires, a les 8 del vespre, la persona que parla, les persones que escolten, i vam pensar que Correllengua ens dona l'oportunitat d'obrir-nos a públics diferents, que no són els públics que van a aquests actes, perquè al final són els mateixos, vas a Òmnium, a un acte de la Cate, de l'Atenea, de Nostra, si fa no fa, molta gent repetim, no? I d'aquí que ens va venir de fer animació infantil, no? Dirigir-nos a la mainada, perquè la mainada, evidentment, si estàs parlant de llengua, és un element fonamental, són ells els primers que l'han de començar a defensar i aprendre, i perquè la mainada també es portarà els pares, perquè no van sol, els portarà pares i avis que possiblement, potser per la mateixa mainada, no van a aquests actes d'un altre perfil a les nits, no? Per no fer-ho tot exclusivament per nens, doncs se'ns va acudir de fer una cosa més d'això, la lectura de poesies, però en lloc de portar els rapsodes habituals o gent coneguda, doncs, en fi, era important donar aquesta sensació que el Correllengua és algo organitzat des de la gent de baix, de la gent del carrer, i que la gent surti a l'escenari i sigui la mateixa gent aquesta anònima que puja a fer l'acte, doncs bueno, ens sembla que ens ha quedat un acte molt rodó. Ja només per acabar, en cas de pluja, què hi ha pensat? No creiem que plori perquè tenim el mossèn Taverner a la comissió de llengua, a la comissió del Correllengua, i sabem que està fent gestions perquè demà aquest microclima que tenim a l'Empordà, que a vegades tot Catalunya plou i aquí no, doncs que demà ens respecti el Correllengua i estem segurs que ho aconseguirà i no plourà. Perpinyà no ho sé, ja no entra a la seva zona d'influència, no ens podem fer res, no ens podem fer càrrecs. Però aquí esperem que no plogui i que pugui anar tot bé. L'Anna Maria Velaz, que és la presidenta d'Atenea, obrirà l'acte i farà presentadora, i tancarem amb el Didacli i va, crec que estarà molt bé. Això esperem que vagi molt bé aquest Correllengua. Moltes gràcies per acompanyar-nos a l'entrevista d'avui. A vosaltres. Nosaltres fem ara un repàs dels titulars més destacats de la jornada d'avui. Els representants dels diferents partits de Girona han presentat aquesta passada mitjanit la seva candidatura al Congrés de cara a les properes eleccions generals del 20 de novembre. Comença així el compte enrere per les eleccions i els partits ja poden demanar el vot.
L'Ajuntament de Castelló d'Empúries ha aprovat les ordenances fiscals pel 2012. D'aquesta manera està previst que s'apugin un 5% la majoria dels impostos. Tot i això, taxes com les de les escombraries i el clavegueram es congelaran i s'apujarà el subministrament d'aigua un 3%. Cada vegada són més les persones que volen aprendre a parlar català i les que volen ensenyar mitjançant el programa Voluntariat per la Llengua. Ara ja s'han obert les inscripcions per participar-hi i el proper 1 de desembre es coneixeran les parelles lingüístiques. Aquest cap de setmana els dos equips de futbol a l'Empordanesos es veuran les cares. Arriba el derbi a l'Empordanès al Peralada contra la Unió Esportiva Figueres, un partit que no deixarà indiferent a ningú. Bé, doncs això ha estat tot per avui. Esperem que acabin de passar molt bona nit. Ens veiem dilluns.